amb aquest sortilegi, amb aquesta festa, que m'agradaria convidar-vos a tots vosaltres. A tots vosaltres, la bruixa és la temor i el bruixó. Necessitem cridar el foc. Necessitem cridar el foc. Un foc especial. Un foc que ens permeti aixecar l'esperit de la Morena. Un esperit que fa molt, molt de temps que porta a dormir. Massa temps. I aquesta nit volem aixecar-lo. Volem que estigui amb tots nosaltres. El foc s'ha d'invocar. Poc a poc. Poc a poc. No es pot fer amb precipitació. Els encanteris són misteriosos, són màgics. Deixeu-vos escoltar. Els aires s'estan arremolinant al voltant del bruixó. La Morena ja ha arribat. Després de molts esforços, ja és aquí. Però no ha arribat sola. Ha vingut acompanyada per uns panells d'excepció que faran que la Morena pugui dansar durant molts anys. L'Eduard Pascual, com a padrí, li aporta els ferros per poder cremar foc durant molts anys. Les bruixes de temor faran la seva pólvora sigui la primera encesa. Per tot això, i com a imatge de germanor, a continuació, es farà l'intercanvi de presents.
celebració, donada la històrica i estreta vinculació del grup Esplai amb la parròquia Santa Maria del Mar, el mossèn Santi beneirà la nostra morena. Déu i Pare nostre, aquesta morena, la morena, fruit de la creativitat i del treball dels joves i no tan joves, i de l'enginy de l'artesà que l'ha confeccionat, i record de la vida en les nostres aigües, sigui tot pels saluencs i saluenques, símbol de festa i d'alegria, de concòrdia, prosperitat i de pau. Amén. Finalmente, ¡Nipper Monsa de Morena! ¡Ué! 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 ¡Visca el Pérez, salud! ¡Visca el Pérez!